Amb el pastís de celebració, el Club Ciclista culminava la celebració dels 30 anys de trajectòria de l'entitat. Un acte que va venir marcat per les emocions, els records i, sobretot, la passió pel món de la bicicleta. Dissabte, el magatzem de Carrita va ser l'epicentre de tothom qui va voler recordar els inicis d'una entitat a través dels seus fundadors. Estic molt contenta de com ha sortit, de com ha estat organitzat. Ja des del matí que han fet la cursa de resistència i les curses infantils i després seguidament aquest acte, jo estic molt contenta de com ha anat. Ha vingut molta gent, que això també pues, sempre és un orgull perquè sempre tens el dubte de si la gent vindrà o no vindrà i la veritat és que estic molt, molt contenta. En un format molt original, l'acte va incloure parlaments i entrevistes amb persones vinculades al club, com expresidents o membres de la Junta, però sobretot va anar marcat pel reconeixement als fundadors i responsables que l'entitat hagi pogut complir els 30 anys de trajectòria. M'ha agradat molt l'ambient que hi ha hagut i la gent ha quedat molt contenta. Bueno, jo quasi des del començament, inclús sigut membre de la Junta. Sobretot, fes esport, que esport és salut. És molt important que la joventut se dediqui a fer esport. Lo guanyarà en salut. És importantíssim, això. M'han vingut molts de records. Me'n recordo que tenia una tenda de motos i bicicletes i quan Joan Muntanya me va vindre i diu, mira, formem el Club Ciclista d'Escó, vol ser membre de la Junta? I els havia dit, sí, sí, sí. Però, clarament, també sabe, també, per vendre més bicicletes, bueno, tot el que podia, vaja. L'acte va incloure un sentit i emotiu reconeixement al desaparegut esconenc Toni Rodríguez, fundador entregat i sempre vinculat al club. La seva família va voler recordar i agrair al club el detall. Volíem agrair també al club per haver pensat en el nostre pare, i molt bé, o sigui, m'ha encantat l'organització, com ha anat. Li he comentat a Jordi abans que em sembla molt, molt original la manera en què han fet els parlaments, no? De que Joan parlava amb l'invitat, i molt bé, molt bé. Bueno, jo era molt petita, però sí que recordo alguna sortida que fèiem i pujàvem amb la bici els dos junts. Pues realment a mi, jo mai vaig ser molt, molt hàbil amb la bici, no? Però gràcies a mon pare i a aquests actes tan socials, com deien, no? Que la competició doncs, està molt bé, però aquests actes socials era el que feia més vida al poble, doncs jo el recordo amb molt carinyo, totes les vies verdes, les festes de la bici, i sí, tinc molt bons records. Des de l'Ajuntament es va mostrar en tot moment el recolzament en l'entitat. La veritat que molt bonic perquè el reconeixement de 30 anys d'una entitat esportiva a un poble petit com és Escó, la veritat que és un valor que hem de tindre els esconencs i esconenques i que se'ls ha de reconèixer, com no, a totes aquelles persones que han passat a la Junta i que han fet possible arribar en aquests 30 anys i que ho han pogut celebrar tots. Per a l'actual presidenta, els 30 anys serveixen de motivació per continuar, amb més reptes i la mateixa afició que els que van engegar l'entitat l'any 1994. Des del club, el nostre objectiu sempre és venga, que segueixin molts anys, no? Anar fent activitats, anar cada any, pues, inclús anar fent les que sempre se van fent, no? Però a més pues, sempre amb més idees, a veure què podem fer de més, perquè la gent pues, tingui nous atractius. Bueno, l'objectiu és seguir fent activitats, que la gent participi, i això, i que pugui donar al club doncs, molts més anys. En el marc de l'acte festiu, els presents van poder gaudir també del pas del temps amb una exposició de bicicletes antigues, una col·lecció de Joan Carles Albiach. Quina és per a tu la més especial? Jo diria que va ser la primera, que va ser juntament amb el company, que avui en dia ja no el tenim entre nosaltres, que va ser Jordi Bagés, conegut per Jordi Rabassó, que ell va ser un dels mentors, un dels que me va fer viure o reviure tota aquesta florada per la bicicleta clàssica, i és una bicicleta que avui he portat expressament, que és una bicicleta que data del 1976-77, que és la Bianchi Record 748. L'esdeveniment es va marcar dins de la Festa de la Bicicleta, que té lloc cada tardor, un programa d'activitats que va incloure la 17a cursa de resistència, una sortida amb BTT i la tradicional volta pels carrers d'Escó per a tots els públics.